El passat dijous 27 de maig va tindre lloc la sessió ordinària del plenari de l'Ajuntament de Biar corresponent al mes passat. Des d'Esquerra Unida a Biar volem fer les següents reflexions. En el tercer punt, pel que fa a la modificació de crèdit mitjançant crèdits extraordinaris, el plenari aprovava la inversió de 135.000 euros en diferents millores per al poble. Entre altres, s'invertiran vora 5.000 euros en la realització d'un escut de Biar que s'instal·larà en la rotonda de l'Avinguda d'Alacant. Com ja es va reivindicar per part d'Esquerra Unida, per què no es va obrir un procés de participació ciutadana per decidir quin motiu s'havia d'instal·lar en la rotonda? Un homenatge als treballadors i treballadores de la indústria, els llauraors i els nostres majors, les sanitaris o sanitàries, o simplement aquelles persones que se'n van haver d'anar del poble a buscar millors oportunitats lluny de la terra que els va veure néixer. Eren sols alguns de les propostes que van fer públiques. Aprovació del Pla Especial del Centre Històric. El plenari va aprovar també per unanimitat l'enviament de nova documentació per tal de tancar presumiblement una tramitació que porta en marxa en la Generalitat Valenciana 15 anys. Com no pot ser d'altra forma, des d'Esquerra Unida a Biar valorem de forma molt positiva aquest fet. I no només això, també apostem per qualsevol iniciativa que tinga per objectiu la conservació, l'estudi i la difusió del nostre patrimoni cultural i històric. També entenem que cal promoure activitats per fomentar l'interès per l'arqueologia i la història del nostre patrimoni artístic.